Per amplificar una fracció només ens cal multiplicar el numerador i el denominador pel mateix nombre, per exemple, per 2. O per 3. O per qualsevol altre nombre que vulguem. Per exemple, si multipliquem per 10, totes aquestes fraccions són equivalents, per això podem posar l'igual. Totes s'aconsegueixen a partir de la primera amplificant. L'amplificació em pot servir per canviar fraccions que tenen denominadors diferents per altres que el tinguin igual, és a dir, per passar fraccions a denominador comú. En aquest cas, si multiplico per 3 el numerador i el denominador, obtinc la fracció 9/12. A la fracció de baix, si multiplico per 2 el numerador i el denominador, obtinc la fracció 10/12. Ara, totes dues fraccions tenen el mateix denominador. Per això es diu que són fraccions amb denominador comú. Per passar fraccions a denominador comú, primer he d'esbrinar quin pot ser aquest denominador, que serveixi per a totes dues fraccions. En aquest cas, necessito trobar un nombre, és a dir, el denominador comú, que sigui múltiple de 21 i que sigui múltiple de 9, ja que els nombres que puc escriure aquí seran 21 per alguna cosa, és a dir, un múltiple de 21, i els nombres que puc escriure aquí són 9 per alguna cosa, és a dir, múltiples de 9. Així doncs, necessito un múltiple de 21 i 19 a la vegada. Això és el mínim comú múltiple de 21 i de 9. El mínim comú múltiple de 21 i de 9 el podem trobar factoritzant el 21 i factoritzant el 9. Agafem tots els factors d'allà on hi ha més, és a dir, un 7 i 2 tresos. Donaria 63. Així doncs, 63 serà el denominador comú. Ara cal esbrinar quin nombre fem servir per passar de 21 a 63. Si em fixo, el 63 és 7 per 3 per 3. El 21 és 7 per 3. Això vol dir que 21 per 3 donen 63. Si aquest nombre no el veig amb facilitat, sempre puc dividir 63 entre 21 per trobar el 3. Com que aquí baix he multiplicat per 3 i vull que es conservi la igualtat, a dalt també hauré de multiplicar per 3. 2 per 3, 6. A l'altra fracció, per passar de 9 a 63, he multiplicat per 7. O el que és el mateix,
63 entre 9 dona 7. Com que a baix he multiplicat per 7, a dalt també ho he de fer. 4 per 7, 28. Així doncs, tinc dues fraccions amb denominador comú. En aquest cas, per passar a denominador comú, necessitarem esbrinar quin serà aquest denominador. Fem servir el mínim comú múltiple de 24 i de 20. 24 és 6 per 4. 6 és 2 per 3 i 4 és 2 per 2. 20 és 5 per 4, és a dir, 5 per 2 per 2. Agafem tots els factors d'on més hi ha. Agafaré el 2 3 vegades, perquè és on més està, aquí només està 2 vegades. Agafaré el 3 i agafaré el 5. Si multipliqueu, això dona 120. Així doncs, 120 serà el denominador comú. Ara hem de trobar un nombre que multiplicat per 24 doni 120. Si no es veu, es pot fer la divisió 120 entre 24. Si mirem aquí, el 24 és 2 per 3 per 2 per 2, és a dir, 2 per 3 per 2 per 2. Ens queda el 5. Això vol dir que 24 per 5 dona 120. Per passar de 20 a 120 hem de multiplicar per 6. Si no ho veiem, sempre podem dividir 120 entre 20 o observar que 20 és 5 per 2 per 2. 5 per 2 per 2. I ens queda un 2 i un 3, que són 6. El mateix que fem al denominador ho hem de fer al numerador. 3 per 5, 15. 5 per 6, 30. D'aquesta manera tenim fraccions amb el denominador comú.